Bunyol, un poble amb un gran potencial per atreure visitants pels seus paisatges, la seva gastronomia, el seu patrimoni i, com no, la seva música. Precisament, el municipi serà la seu de la Conferència Mundial de la UASB el proper any, una organització internacional de directors, compositors, intèrprets, editors, docents, fabricadors d'instruments i amics de la música de vent del món. Una notícia que es va fer pública abans de la celebració de l'edició que fa número 15 de la Bienal de Música d'esta localitat de la comarca de la Foia. Una iniciativa que ja és tot un referent i que reafirma el que des del consistori tenen clar, aconseguir ser una destinació preferent dintre del turisme d'interior de la Comunitat Valenciana més enllà de la coneguda i esperada Festa de la Tomatina, traçant així un projecte que integre a tots els col·lectius.